Parlem de cuina a les 52 edicions de la Fira del Llibre. Bé, més que parlar de cuina, anem a parlar de gastroliteratura, anem a parlar d'emocions, de sentiments, de records, de memòria, i ho fem a Txelo Peiró, que és l'autora de La cuina de la Safor, que està publicat per Drassana Edicions. Txelo, benvinguda a Es Vivers. Com ho deixar, Oliva? Encantadíssima d'estar així, és que no puc creure que, no? que estigui en la Fira del Llibre. Pues estàs així en la Fira del Llibre. Un aconteixement tan important. Has portat berenar? He portat berenar, sí, però l'he deixat en l'editorial. Això no es fa, perquè així podíem estar els dos berenant així i parlant de, la cuina. He portat berenar a l'editorial. Quines peculiaritats té la cuina de la Safor? Bueno, la Safor són 28 municipis que tenim menjars en comú, tradicionals de sempre, però bueno, en cada poble tenim algun matís diferencial, inclús en cada casa. Però és una cuina molt rica, molt variada, en la que n'hi ha plats que podien ser tan universals per lo bons que són, com la paella. I bueno, jo destacaria, per exemple, les pebreres farcides, que és un poble, en el meu poble es fa moltíssim, i també en la resta de la Safor. Els arrossos caldosos, diversos tipus de paelles que no es coneixen, però que són molt de les nostres cases, que hem fet sempre. I les coques. Les coques de divendres. Les coques. Que en el llibre, bueno, ixen també les coques famosíssimes, que són una delícia i que es fa en tots els forns d'oliva, per exemple, els divendres es sol fer, i en moltíssimes cases. És un plat tradicional que està molt arrelat. I un altre plat nacional que teniu a la comarca de la Safor és l'espencat. L'espencat, sí. Què té l'espencat de la Safor que no té la resta d'espencats del País Valencià? Pues no sé què té d'especial, però bueno, ho fem en pebrera, roja bàsicament, també en albergina, i és esta bolla que ho podem fer a la llama o al forn, o a la brasa seria ja un poquet millor. Després es lleva la pell i es fan com tiretes, i esgarrant-les sense tallar-la, i es posa en oli d'oliva. Es pot acompanyar en salaó o bueno, moixama, per exemple, fa una combinació perfecta, en abaello, en... Veus com tenies que haver portat el berenar? Sí, n'hi ha un berenar dolç allí, si vols passar després. Sí, després. I un altre pla nacional, que a més és comú també a altres comarques, però que jo crec que només els teniu en determinades comarques valencianes, el tenim, que són les gambes amb bledes. La gamba amb bleda també és un dels plats estrela del llibre. I bueno, la fideuà, que especialment és la reina en Gandia, però que en Oliva també la fem. Però i jo estem parlant d'aquelles coses més desconegudes. Sí. Més desconegudes, però són molt populars. Sí, doncs jo tots els plats que eixen menys tres els havia cuinat habitualment en casa, però el blat picat, per exemple, que no coneixia ni ho havíem fet mai en la casa familiar, l'he cuinat adrede per el llibre, m'he documentat per fer-ho el més fiable possible, la recepta. Després també he fet el pla d'anguila, l'all i pebre. I l'espardenyà. I l'espardenyà especialment per al llibre també. Perquè, La coca de mestall, que és especialment famosa en tavernes, tampoc la coneixia. El que té d'especial esta coca és que és en dues farines, en la de blat i la de daxa. I és especialment bona. També ho he cuinat adrede per el llibre. Com t'embarcares a fer un llibre? O qui te va embarcar? Bueno, va ser tot un cúmul de casualitats. Jo, a prop de 60 anys, va ser quan vaig conèixer l'ordenador, que em pareixia sense ficció, però al final, bueno, vaig entrar, el meu home em va ajudar, i la il·lusió que tenia, ja que coneixia l'ordenador, era, com m'agrada molt la cuina i la fotografia, volia fer una recopilació per als meus fills, per Joan i Àgueda, de cuina tradicional especialment, i la cuina familiar que... Que no es perguera, que quedara en la memòria. Sí, sí, sí. Entonces, em semblava apassionant el fotografiar pas a pas cada plat des que cuinava cada dia, i després redactar-ho i conservar-ho en arxius. Bueno, era tan immens que tenia centenars de plats ja fets pas a pas. Però volia fer un apartat sols de cuina de la Safor. En tan bona fortuna que vaig saber que l'editorial Drassana havia obert
una col·lecció que es diu Tastolletes, que és de cuina comarcal. Que és aquesta col·lecció que hem publicat. Que saps que té la d'Alcoi, que és la Serra Mariola, la del Cabanyal. I la Safor. I la Safor, però jo ho vaig saber per un cunyat meu que em va animar. Escriu a la Drassana que tal vegada estiguin interessats en l'arxiu que tens. I efectivament vaig contactar amb ells i va dir, espera't uns mesos que ens interessa. Em pensava que no em cridarien mai, bueno, vam transcorrer uns mesos i em van cridar que enviara tot el que tenia, que vam trobar digne de ser publicat i estic molt, molt emocionada. A banda, que en el llibre estàs acompanyada de grans poetes. Bueno, això és el que li dona la categoria al llibre, que és primer el pròleg... I la cuina, i la cuina de Xelopeiro. Bueno, però t'estàs acompanyada ahí d'importants poetes, molts d'Oliva. Molts d'Oliva, sí. Tenim a Francisco Brines, que és el que em prologa el llibre, don Francisco, Premi Nacional de Poesia, de la Real Acadèmia, etc. Un home encantador. I després Àngels Gregori, que també té un article deliciós. Una gran poeta, premiadíssima. Premiadíssima. I l'autora de impulsora de la Poefesta en Oliva, que té ja una dimensió... Bueno, és algo apassionant, lo de la Poefesta. Després Vicenta Llorca, que és una amiga meua, que tu bé coneixes, amiga. Molt bona amiga. Que bona poeta. Que em parla dels mercats, rememorant a una tia seua que venia verdura al mercat. També un relat encantador. Després està Frederic Aparici i Miquel Piera. Josep Piera, perdó. Miquel Nadal, que està casat en Oliva, que em va fer la presentació del llibre en Oliva, en el Teatre Olímpia, també encantador. I on fan la Poefesta. Què? On fan la Poefesta. On fan la Poefesta, que sí. I Jordi García Palop, que em va fer la foto de la portada. Que és fantàstica. Que és fantàstica, sí. És la cuina del convent de Sant Jeroni, no recordava. Del convent de Sant Jeroni. Sí, de Cotalba. No, de Cotalba. Sí. Bueno, que bonica. D'Estrenor. Sí, d'Estrenor, efectivament. I tu, les fotografies són meues. I tu tenies por a fer un llibre. Claro, jo em trobava molt insegura. Per als meus fills sí, perquè era bastar per casa. Però ella les ha agarrat al costat. Li he agarrat el costat i vull repetir perquè tinc tantes i tantes carpetes encara d'estupendes receptes tradicionals. Però continuaràs fent receptes tradicionals de la Safor. Sí, o de la comunitat, m'encantaria. De moment se quedem en este. La cuina de la Safor, d'edicions de la Drassana. Xelopeiro, ha estat un plaer i vaig a passar a berenar. Passa. Passe. Te vas passar.